Hola a totes i tots, voleu saber com és un dia en Horta Cuina? Acompanyeu-me. ¿Podrías contarnos un poquet qué estás haciendo? Recogiendo rabanito para hacer manojo y luego lo lavamos y lo vamos al comedor para el colegio de los niños. Estem ara començant la temporada de la tardor, estem començant a cuir les verdures que són típiques d'esta fetge, com les bledes, els ràbens. Quin producte, quin color, quina meravella! Des d'ací ens n'anem a veure on arriba el producte per tal de repartir-se a les escoles. Hem aplegat a Mercavalència, la zona de l'Ecotira, i anem a seguir averiguant com continúa este procés. ¿Podrías explicarnos un poco en qué consistís tot això del picking? El momento del picking es el momento en el que nosotros repartimos lo que las cocinas de los colegios nos han pedido. Aquí tenemos a los compañeros que tienen una lista con los productos y una lista a las cocinas a las cuales tienen que repartirlo mañana. Se n'anem a descansar, que demà ben matí començarem a repartir. Bon dia! Sí que hem matinat, sí, i ara ens n'anem a repartir amb Novaterra, que són els qui s'encarreguen de fer arribar el producte a les escoles. Va, que ens n'anem! Ja hem arribat al col·le del Drac i mireu el color d'estes verdures. Quina passada! I ara vingueu amb mi a la cuina i preguntarem què van a preparar amb elles. Seguiu-me. Què tal? Conteu-me, què esteu fent? Preparando unas verduritas para las lentejas, cortando cebolla, puerro, un poquito de pimiento, calabaza, que con la calabaza sale muy buena. ¡Qué bona oloreta! Bueno, Blanca, pues esto ya casi lo tenemos preparado. Jo crec que ho deixem així, que jo me quedo a dinar. Fins la pròxima!